shining through. But when you cry, you bring on the rain, so stop your sighing. Be happy again, pop it up when you're smiling. So keep on smiling, and the whole world smiles with you. Aquest tema l'he cantat ara de la manera que es canta sempre, amb la lletra original. Però va haver-hi una vegada una persona, un personatge, que va fer un canvi de la lletra. Un senyor que s'anomenava Dean Martin. Sabeu qui era el Dean Martin o no? Sí, no? El Dean Martin? Vale. Havia vingut a Figueres el Dean Martin, no? Vale. Doncs el Dean Martin, un vespre, estava actuant allà a Las Vegas, amb l'orquestra del Count Basie darrere, una cosa fantàstica. I ell havia de començar l'espectacle cantant aquest tema, el When You're Smiling. Però sabeu que el Dean Martin tenia una afició, un vici, és que sempre li agradava beure més whisky del que toca. I tenia la fama de borratxín, del tio que li agradava beure. I un vespre va sortir a l'escenari amb el whisky i se li va acudir una lletra per aquest tema, una lletra que diu així. When you're drinking, the show looks good to you. When you're drinking, you get stinking, and it helps your point of view. But when you're sober, the sky all seems gray. When you're sober, life's a pain. Oh, when you're drinking, that's what I'm thinking. 'Cause it's all I like to do. Aquesta era la versió del Dean Martin. Però jo vaig pensar, gràcies, Dean Martin. Deu estar al cel amb el whisky encara. Jo vaig pensar, si el Dean Martin fa la seva versió del When You're Smiling, per què Òscar Font no pot fer la seva versió del When You're Smiling? Ara. Moltes gràcies. Sou molt intel·ligents, moltes gràcies. Però clar, els catalans no tenim fama de bevedors, els catalans. Tenim altres fames, però de bevedors no. A Escòcia diuen que als escocesos també els agrada el whisky. A Rússia diuen que beuen vodka. Tenen ja fama una miqueta, no tots, però diu que... Els catalans quina fama tenim? Doncs una altra. Jo vaig estar-hi donant voltes i se'm va acudir una lletra, que és aquesta que agafem. Quan m'enterrin, veureu quin testament. Quan m'enterrin, sí, quan m'enterrin, llegiu-lo atentament. Fills i legítims, amants i embargaments, deutes i crèdits, sec el compte corrent quan m'enterrin. Sí, quan m'enterrin,